Quina és la por més primitiva que té l'espècie humana? Doncs aviam, hem de buscar, això és una pregunta una mica difícil, però si realment hem de buscar la por més primitiva que s'hagi observat empíricament en el laboratori que tinguem, ha de ser una que per força la tinguem en comú amb tots els vertebrats. I la més bàsica serà qualsevol cosa que afecti, que pugui amenaçar la nostra supervivència, perquè la por serveix per això. És per garantir que nosaltres serem capaços d'actuar enfront d'una amenaça que amenaci la nostra supervivència, que faci que deixem d'existir. Aleshores, la por més primitiva que s'ha testat al laboratori i que està demostrada i que tenim tots és probablement la visió d'un objecte que se t'acosti cap a tu, que se t'acosti una llumeta, això s'ha testat i s'ha vist que ho tenim tots i que activa els mateixos circuits de l'emoció. Si una miqueta més complexa, també amenaçant la nostra existència, hauríem d'anar a buscar a veure si hi ha estímuls, per exemple, que recorden a depredadors, imatges de depredadors, quan un animal veu un depredador en visió o sent algun so relacionat amb un depredador, doncs això també seria una por que tenim tots en comú i nosaltres estem preparats també per detectar depredadors, encara que avui dia no ens en trobem, però el nostre cervell està preparat per detectar depredadors. I després hi ha una cosa molt curiosa, que és que en monos, amb uns primats que no som nosaltres, que no són humans, amb uns primats s'han trobat unes cèl·lules, unes neurones, amb una estructura del cervell, del tàlam, que de per si responen quan tu presentes en aquell animal una serp, una serp o una corba que s'assembli a una serp. I a més ha de ser una serp amb postura amenaçant. Si no, no responen a aquelles cèl·lules. Es diuen les cèl·lules detectores de serps. I sembla ser que no només tenen aquestes cèl·lules aquests primats, sinó que sembla ser que hi ha indicis que nosaltres també tenim aquestes cèl·lules en la mateixa estructura, en el tàlam. I també s'han trobat una cosa molt assemblada en algunes granotes. Per tant, és probable que tots estiguem d'alguna forma programats per detectar estímuls com això. Nosaltres, no nosaltres, però els nostres ancestres, segurament es devien trobar de forma molt rutinària en la natura amb serps. I això havia de ser segurament un animal perillós per nosaltres i que havia de ser detectat molt ràpidament i pel qual havíem d'actuar ràpidament per evitar-ho. Després, l'amígdala, que és el que hem dit abans, té unes cèl·lules també que responen molt especialment a figures que s'assemblen a aranyes, que recorden aranyes. És probable que nosaltres, ancestralment, també estiguem programats, des dels nostres ancestres, per detectar aquest animal, les aranyes, per alguna raó. És per això que li tenim tanta por, en realitat. I després, també, per exemple, respon molt l'amígdala a objectes que són punxeguts, per alguna raó, o a sons estridents. És probable que nosaltres haguem d'estar també programats per detectar sons estridents que recorden a crits, crits dels nostres conspecífics que ens estan avisant d'algun perill. Potser aquestes serien les pors més primitives que tenim, tot allò que amenaci la nostra existència.